avant, monsieur. Courtesia de la casa. Seran dos per sopar? No, serem quatre. Ara també vindrà la meva dona amb el negrot, no et pot. Si es pot haver vingut mitjor abans que aquest capullo! Però si sembla que no mengi a casa, és que fet que està. Esclar, si la dona l'ha deixat i viu sola amb un gat... Està una mica vida. Res, una mica vida. No, no. Aquesta no té boca i si tingués gana l'obriria. No m'avergonyeixis, estic suant de vergonya, senyor Déu meu. Però que no el sap aquell refrany que diu menja molt i caga fort i no li tinguis por a la mort. La mare que la va parir, que caigui una bomba sobre aquesta casa. Va, fes-me un petó, carinyo. Tinc son. Doncs va, digue'm bona nit, carinyo. Bona nit, carinyo. Ai, però gira, gira, que digue'm-ho, va, fes-me un petó, gira, que figura amb això. Collons! Si el que vull és submergir-me en el son. Embolicar-m'hi com si fos un sac i quedar mort fins al matí. Això fa un vespre horrible, però almenys ha passat. Mira, ara dormir, això és el que necessito. Però ella no para de demanar petons. Fes-me un petó, fes-me un petó, fes-me un petó. Quina mania amb els petons, no? Ja està bé. Por de la tecnologia, por a perdre el mòbil, por que et robin la bicicleta, o que et robin la matrícula del cotxe, por d'assumir riscos, por de vendre, por de comprar, por de nedar, por de saltar, por, por, por! Por!